Suara és casa nostra. Hi convivim persones molt diverses, però totes compartim un mateix objectiu: guanyar-nos la vida dignament promovent el benestar de les persones. Una feina importantíssima que fem amb la màxima dedicació i qualitat. Des del principi hem tingut clar que ens hi havíem de sentir bé en aquesta casa. Per això vam organitzar-nos en cooperativa. Volíem construir la casa entre totes i tots, i aquesta és la forma ideal, ja que en una cooperativa el més important és la participació de totes les persones. A Suara entenem la participació com la manera natural d'estar permanentment a la cooperativa, quan gestionem però també quan aprenem, compartim i gaudim. Amb el temps, hem anat construint un model de participació propi que entre totes i tots haurem d'anar perfeccionant i adaptant a les circumstàncies. A Suara apostem per la participació integral, és a dir, la que arriba a tots els racons de la cooperativa. Ens agrada dividir-la en 4 àmbits: la participació operativa, la societària, l'estratègica i la comunitària. La participació operativa és la implicació de les persones en els assumptes relacionats amb la feina diària. L'objectiu és que cadascú gestioni la pròpia feina. Per això, la majoria de decisions quotidianes les prenen directament les persones, els equips i els serveis. Els principals canals de la participació operativa són les reunions de servei o àrea, on es revisa la feina o es proposen millores, els equips base, que preparen la presentació a concursos, i els grups de treball operatius. Sense oblidar, naturalment, tot el munt de trucades, correus electrònics, missatgeria instantània i converses cara a cara que ens permeten resoldre les qüestions del dia a dia. El segon àmbit és la participació societària. Les persones sòcies decidim sobre els assumptes generals de la cooperativa. Per exemple, l'aprovació dels plans de gestió anuals i del pressupost, del reglament de règim intern o de la proposta d'aplicació dels resultats anuals de l'exercici. En el cas que es tracti de temes molt importants, aleshores parlem de participació estratègica. Aquesta té lloc, per exemple, quan planifiquem els objectius de la cooperativa a uns quants anys vista o quan ideem nous serveis. La participació estratègica és el tercer àmbit de la participació a Suara. Per gestionar tant els assumptes societaris com els estratègics, a la cooperativa utilitzem els mateixos canals de participació. L'Assemblea General, que és l'òrgan de decisió més important. El Consell Rector, que és l'òrgan de govern de la cooperativa elegit per l'Assemblea General, i dintre d'aquest, el Consell Rector Permanent i la Presidència, així com els òrgans de direcció empresarial, la Direcció General, el Consell de Direcció i l'equip de directius i les direccions de serveis. Però, a més d'aquests òrgans socials propis de tota cooperativa, a Suara hem creat altres canals. Ens referim a l'Espai Suara, que és la plataforma en línia des d'on accedim a les eines de treball, ens informem i opinem. A les rutes societàries per visitar altres serveis que ens ajuden a tenir una visió global de la cooperativa. I a les rutes nocturnes, on per unes hores ens impliquem en la dinàmica d'altres centres. Ens referim també als cafès amb el Consell Rector, que són trobades informals d'intercanvi amb el Consell Rector. I el Posa't a la seva pell, que són jornades laborals de 2 dies que fem en altres serveis de la cooperativa. No podem oblidar-nos tampoc dels EPAC, que són els espais de preparació de l'Assemblea General, dels grups de treball estratègics, per exemple els dedicats a dissenyar un servei nou, ni dels espais de contrapunt, trobades on tractem temes d'interès general o bé específics de la cooperativa. I arribem al quart àmbit de participació a Suara, la participació comunitària. Es tracta de participar en la vida social de la cooperativa, dels moments d'oci i de relació, imprescindibles per generar confiança, coneixement mutu i sentiment de pertinença. Els principals canals per la participació comunitària són els actes lúdics de cada servei o àrea, el projecte Tutors, pel qual algunes persones sòcies fan un acompanyament a les noves sòcies i socis, o altres accions formatives i lúdiques del Pla de Participació Societària. Així administrem la nostra petita gran casa. Una casa que no està aïllada, sinó enmig d'altres, algunes també cooperatives com la nostra. Tenim bona relació amb tot el veïnat. Amb alguns veïns i veïnes també hi compartim projectes per millorar l'entorn. La participació a Suara és cosa de totes i tots.